les butxaques plenes, de claus bàsicament, com les claus de l'alarma de casa, que són magnètiques, i cada cop que les trec se m'abaixa la cremallera de la bragueta. M'han d'arreglar la potència de les claus magnètiques. De fet, ja me les han arreglat una vegada, perquè abans aixecaven les tapes de les clavegueres. En fi, massa claus a la butxaca que al final m'haig d'estrenyar el pantaló i hauré de recuperar la bossa que portava. Per cert, parlant de bossa i de fer bossa, a l'estil Michelin, els que corren pel carrer, us heu fixat que estan tots prims? I no estan prims de tant córrer, sinó que els prims, en un moment donat, decideixen córrer. Ai, la moda del culte al cos. Això em recorda a l'obsessió de posar-nos rectes, però l'esquena fa ziga-zaga. Diuen, has de poder aguantar un llibre amb el cap quan camines. Però els rinoceronts, per exemple, bé el podrien aguantar i van a 4 grapes. Els nostres colls poden inclinar-se uns 90 graus, o sigui que no cal capficar-se en una rectitud que és falsa. Però a mi agafeu-me amb el meu cantó bo, o sigui, de cara fem-me un selfie davant del mirall. Ja les actrius i actors de Hollywood es negaven a ser gravats amb el seu cantó dolent, i Hollywood els gravava sempre amb el seu cantó bo. I si no el tenien, doncs el creava.